Marc Grau va ser un dels músics més rellevants de casa nostra i una figura decisiva en el so anomenat rock català. Responsable de la producció musical de grups com ara Sopa de Cabra, Un Papà, Whiskins, L'Axambustó, entre d'altres, i també va ser guitarrista de El Último de la Fila i dels Pets. Després de 10 anys de la seva mort, la Sala Bikini de Barcelona acull un concert homenatge a favor de l'Associació Catalunya contra el Càncer, on hi participaran, entre d'altres, molts dels artistes que van treballar amb Marc Grau. Santi, coneixies la figura de Marc Grau abans que et diguessin de presentar aquest concert? Qui més o qui menys ha estat ficat en el mundillo i de més, coneix la figura del Marc. A més, la meva relació ve de lluny, sobretot amb la que era la seva dona, la Eva Cebrián, no? I jo crec que tenim molt bona amistat amb ella. Estem amb l'Eva Cebrián, ella va ser la dona de Marc Grau i a més porta tota una vida dedicada a la comunicació. Eva, què t'ha semblat la resposta per part dels músics per participar en aquest concert d'homenatge tan especial? Pues maravillosa, no hicimos más que llamarlos, los llamó Marc, el hijo mayor de Marc, y todos han sido respuesta positiva, estamos encantados, más no se puede pedir. Creus que aquest concert homenatge és una bona manera perquè la gent que no conegui exactament la figura de Marc Grau prengui consciència de la seva importància a la música en català? No solamente de lo que significó Marc, ¿no? Sino del movimiento del que él formó parte y que yo creo que hay mucha gente joven que no sabe a lo mejor las raíces del rock catalán y la cantidad de grupos que entonces salieron, lo bien que sonaban y lo bien que funcionaron en aquella época y que además están en plena forma todos sacando discos y triunfando. Estem amb Marc Grau, fill d'en Marc Grau i a més membre, guitarrista de Los Rotos. Marc, tu ets a més un dels ideòlegs d'aquest concert homenatge a Marc Grau. Com va sorgir la idea? Un cop ja completa l'efemèride dels 10 anys, potser en els mitjans no va haver-hi el ressò que ens agradava a la família. Jo personalment em vaig emprenyar molt i vaig decidir, sense avisar massa ningú de la família, també, tot s'ha de dir, s'ho van trobar després, els vaig dir, escolta'm, ja faig això, us sembla bé o no? Perquè si no us sembla bé ho faig igual. I d'aquí ve que tot aquest lío que he muntat avui i que espero que surti bé. Tu també ets músic, ets el guitarrista de Los Rotos. Imagino que la música l'has viscut sempre a casa teva, el teu pare sempre ha estat en els teus inicis amb la guitarra. Recordes algun consell especial que et donés? Mira, si et dic la veritat, mon pare em va ensenyar molt poc de guitarra. Tinc constància de que sí, que li feia gràcia que toqués, però ma mare n'estava diametralment oposada. No vaig començar a tocar fins que es va morir. Jo vaig acostar-me a les guitarres seves d'una manera de gestionar la seva pèrdua, que no omple el buit, però em sento una miqueta més com a casa quan les toco. I d'aquí va passar a ser una cosa que m'encantava. Estem amb en Quimi Portet, que tot just ara acaba de baixar de l'escenari. Quimi, com ha anat això? Com has vist el públic? Bueno, molt bé. Jo penso que la gent saben el que venen a una festa, a una ocasió de passar-ho bé, de veure moltíssima gent tocant i estar al costat sobretot de la família del Marc, perquè fa 10 anys que ens va deixar, la gent que vam tenir la sort d'estar amb ell i d'estimar-lo, doncs estar aquí i demostrar-li això. Vas conèixer el Marc Grau fa molts anys, va formar part de l'Último de la Fila. Què és el que recordes d'aquella època? Et dones compte que han passat molts anys, no? Jo el Marc el vaig conèixer, ell tocava amb el Jordi Batista i jo estava en un grup que es deia Cul de Mandril i coincidíem molt. I un cop que amb el Manolo anàvem fent conjunts a Los Burros, a Los Rápidos, d'això, un cop que ens faltava un guitarrista per fer l'Último de la Fila, doncs vaig dir, hosti, jo conec un tio que és molt trempat i tot això, i vam quedar un dia amb ell en un bar, vam parlar i des de llavors vam estar tocant junts. Molta gent ens ha dit que en Marc era una persona molt professional, extremadament meticulós i una cosa que ens ha sorprès una mica, molt elegant. Bueno, el Marc era un senyor que ja no se'n fan, hi va haver una generació de senyors, l'última generació de senyors de Barcelona, no? D'un gran sentit de l'humor també, però sobretot això, una persona molt educada i molt elegant, si és veritat, és una manera de definir-lo. Jo he de dir també que si el Marc no hagués sigut músic, també hagués sigut una persona fantàstica. Estàs a punt de pujar a l'escenari. Quines cançons t'has preparat per aquesta nit tan especial? M'imagino que deu ser difícil de triar entre tot el teu repertori. He pensat que avui, en honor i amb recordatori del Marc Grau, que el cel sigui, pues farem dos temes cañeros, de rockeros, guitarreros, ¿no? Si te vienes conmigo y Levedad. Manolo, com vas conèixer Marc Grau? Perquè abans ens comentava en Quimi Portet, que ell ja coneixia d'abans i que va entrar a formar part de l'Último de la Fila. De quina manera va ser? Bé, nosaltres buscàvem un guitarrista per acompanyar, diguem-ne, per fer costat al Quimi,
i ens va arribar, el Quimi ja ho coneixia, jo no, però ja quan va arribar, des del primer moment va haver-hi el buen tiro ja, no? La química, diguem-ne, i bé, després van ser-hi anys de molt riure, perquè el Marc era un tio sempre amb ganes de riure, sempre amb un somriure a la cara, sempre amb ganes de festa, i va ser-hi un temps molt maco, un temps que avui que estem aquí, en aquest homenatge, té un punt, diguem-ne, de nostàlgia, però a la vegada d'alegria, perquè jo penso que ho varen passar molt bé en aquell temps, amb ell i amb tota la banda.